Lamenten que s'hagi trencat la convivència democràtica en agredir una manifestació pacífica. Així valora l'ANC de Cardedeu els darrers incidents ocorreguts a Granollers el cap de setmana passat. Per altra banda, però, la sectorial considera positiu que aquest hagi estat l'únic atac a la campanya Signa un vot al Vallès. Jo també me'n congratulo. Vol dir que si després de tant de temps que estem en aquesta activitat doncs eh, no hi ha incidents més remarcables que aquest, doncs dius, home, Déu-n'hi-do, el que d'alguna forma la gent, la ciutadania, ha entès que per la via democràtica, per la via pacífica i sobretot per la via de la convicció es pot arribar a aquesta conclusió. És a dir, mai m'hagués pogut pensar que una cosa d'aquest tipus la podríem portar com l'estem portant fins a les alçades que l'estem portant amb aquest nivell de convivència i de respecte que s'està fent. Precisament Cardedeu ha estat protagonista en els últims dies pel capítol dels Trabucaires, però ja ho és des de fa un any per l'afer del mural independentista. Just divendres passat van aparèixer noves pintades al mur amb les paraules Viva Esanya.